A Torredembarra també han celebrat Sant Joan. En aquest cas, els actes s'han concentrat a Baixamar i la cultura popular ha tingut un especial protagonisme. Així, aquest diumenge a la tarda hi van actuar el Ball de Diables Infantil, la Mulassa, el Ball de Bastons, el de Pastorets, el de Gitanes, els Nans i els Gegants, Joan i Rosalia. Una ballada a la plaça Josep Valls i Vern que va aplegar un nombrós públic.